Figaflauas, el grup de balls que va protagonitzar la banda sonora de les últimes desenals, s'han portat al Sona Nou. El concurs, impulsat entre altres pel Departament de Cultura de la Generalitat, és un dels més importants destinat a la música emergent a Catalunya. Amb aquest premi, el duo format per Pep Velasco i Xavier Cartanyà, que ofereix música de fusió i reggaeton, podrà enregistrar un EP, gravar un videoclip, signar un contracte discogràfic i girar festivals com la FIM de Vila-seca.